Esta és Maria Batet, una persona que ens va embelesar a la gent que la vàrem escoltar i que sobretot jo d'ella em vaig quedar amb el seu somriure. I ara, per a donar-li pas, només li anem a llegir un poema molt curtet de la Joana Raspall que diu: només amb un somriure que em facis, tot passa. Ja m'ompli l'alegria i veig el món més gran. No em pesa la cartera si fas el pas lleuger. No em quedaré endarrere, ja t'aconseguiré. Gràcies, Maria Batet, per estar ací i gràcies per regalar-nos el teu somriure i espero que gaudiu molt d'ella. Gràcies. Això de començar ja emocionada, moltes gràcies. No sé si mai m'havien fet una presentació tan bonica. Gràcies, de veritat. Molt bé, doncs molt contenta d'estar aquí perquè, en primer lloc, em sembla que toca felicitar l'organització i felicitar-vos a tots perquè veure tantíssima gent, docents tots, en una hora com aquesta, després de tot un dia de formació, és molt i molt d'agrair. Vull dir que, de veritat que felicitats per la convocatòria i per tots els que esteu en aquesta sala, que és segur, és un xute d'energia per l'educació del país, que no és poc. Molt bé, doncs estic una mica així perquè tanta expectativa un pensa si la complirà o no la complirà. Però bé, us explico una mica el per què aquesta xerrada, el per què fer-ho d'aquesta manera. M'agrada moltíssim que hagis tret del blog justament aquesta explicació de la metàfora, perquè veureu que avui en farem servir algunes de metàfores per explicar això d'una manera senzilla què vol dir això de la creativitat. Mireu, jo m'he endinsat, soc mestra, però m'he posat en el món de la creativitat una mica per casualitat. I és que, malgrat soc mestra, he estat molt poc en les escoles i he estat molt en formació d'adults. I en formació d'adults, això em poso una mica, és rotllo passarel·la, però no sé. He estat molt en formació d'adults i amb adults que, o bé al començament amb adults que tenien moltes dificultats d'aprenentatge, i en aquests moments estic formant a molts adults que veuen difícil la seva sortida laboral. Persones que estan en situació d'atur i que bé per edat, bé per manca de formació, els hi costa molt trobar una sortida professional. I és a través de la creativitat que quan tu a una persona l'ajudes a veure possibilitats, de cop se li obren els camins. No vol dir que trobi feina, però sí que és capaç de veure alternatives. I això és la clau perquè la gent se senti més esperançada o simplement se senti terriblement decebuda i deprimida. Per tant, ensenyar creativitat és ensenyar a veure noves possibilitats. I això és una cosa que si ho podem fer des de l'escola, si aconseguim que els nens i nenes i els joves des de petits aprenguin a veure alternatives, és realment un aprenentatge de vida, no és un aprenentatge escolar, és un aprenentatge de vida. I per això és una cosa que penso que tots els mestres que no en sabem, perquè no ens n'han explicat, doncs si podem anar entrant en aquest món, doncs veureu que és un recurs molt potent a l'aula. I sobretot en aquests moments. Jo estic també, com l'Enric, que ja que et veig allà et felicito, però abans no ens hem pogut veure, ha estat una xerrada genial. Doncs jo també estic en molts instituts i hi ha una cosa que veiem en aquests moments i és un munt de joves terriblement desmotivats i terriblement angoixats pel seu futur. Vam fer una petita enquesta, que no és representativa, però de preguntar-los coses que els preocupaven o coses que els agradaven o que els angoixaven. I de 200 és una resposta, o sigui que té el valor que té, una resposta. Però un jove de 15 anys va escriure que una de les coses que li preocupaven era no arribar a treballar mai. Jo, saps, quan vaig llegir aquella resposta és una cosa que dius, com pot ser que un jove de 15 anys pensi que no pot arribar a treballar mai? És no veure alternatives, no veure possibilitats. Treballar la creativitat té a veure amb això, amb veure alternatives i amb veure possibilitats. Llavors,
Què farem avui? Mireu, tenim una hora i mitja, potser no tant perquè ja és una mica més tard, però jo intentaré tibar tota l'estona que pugui. O sigui, si jo veig que les cares ja és allò d'una mica de cansament, doncs acabarem a 8:45, però si no, tibarem una miqueta més. Què farem? Farem diverses coses. Una, explicar-vos d'una manera ràpida què és això de la creativitat. Una segona cosa és veure com podem treballar això des de l'escola i una tercera cosa és que entrenarem una mica la creativitat, és a dir, farem pràctiques aquí de creativitat, amb l'estoneta que tenim, perquè veieu com d'una manera tremendament senzilla podem posar-nos a pensar de forma creativa. I jo us animo molt a que busqueu eines per internet, que avui n'hi ha moltíssimes, per anar buscant i aprenent sobre com treballar la creativitat amb els nostres alumnes. Per tant, avui això serà una mica una pinzellada. I sabeu que demà ens tornarem a veure, perquè torno a estar en el cartel. I demà parlarem d'optimisme. Una cosa i l'altra van molt lligades. És molt difícil ser una persona creativa, tenir capacitat de generar idees, si no ets capaç de veure el futur o el present d'una manera positiva. Per tant, tot i que puguin semblar dues coses que estan allunyades, realment són dues coses que van del bracet. Però anem a lo que ens toca avui, que és això, una maleta de recursos per entrenar la creativitat. Jo he portat, doncs això, la metàfora. He portat la mateixa maleta que veieu aquí il·lustrada. Dir-vos que la conferència està il·lustrada amb il·lustracions d'una il·lustradora que es diu Antònia Bonell i que són dibuixos, jo els trobo molt bonics. Llavors, us he portat la maleta aquesta i és una manera d'ensenyar creativitat als vostres alumnes. Ja descobrirem què hi ha dintre de la maleta, però abans de fer-ho m'agradaria fer 4 reflexions sobre això de la creativitat. Mireu, la ment humana normalment es troba entre aquestes dues posicions. O sigui, per un cantó, si podem fer les coses com les hem fet sempre, doncs no cal que busquem una manera diferent de fer-les. Si jo tota la vida he ensenyat a multiplicar d'una manera i m'ha funcionat, per què carai he de canviar la meva manera d'ensenyar a multiplicar? Per tant, entre el mínim esforç, que és una cosa molt humana, de dir, si això ja va, però també entra aquesta tensió amb la creativitat, és a dir, amb aquest desig de buscar noves maneres de fer, de descobrir noves possibilitats, per tant, constantment hi ha aquesta tensió. Si féssim una metàfora entre el nostre cervell i els carrers il·luminats d'una ciutat, veuríem com, quan pensem des de la rutina, des de les coses que ja coneixem, des d'allò que sabem que ja funciona, és com si passegéssim per la ciutat, pels carrers il·luminats de la ciutat, pels llocs que jo ja conec. Són zones conegudes, no? Aquí estan les rutines. Jo m'endinso en el pensament creatiu, en buscar coses noves, quan passo per aquests carrers que estan a la foscor. Jo no sé què hi ha aquí. Això em produeix inseguretat, em produeix una certa angoixa, no sabem què hi trobarem. Per tant, la creativitat té a veure amb això, amb descobrir camins que jo no he descobert mai. Se'm sent bé? És que em sento ressonar, sí? Molt bé. Què passa? Mireu, amb educació, el problema és que ens han ensenyat, i bona part de nosaltres hem après, que educar i ensenyar és donar respostes en base a informació que ja coneixem. És a dir, jo t'explico una cosa, llavors tu em respons en base a allò que jo t'he explicat, no? Per tant, tu respons en base a una informació coneguda. Pensar de forma creativa és la capacitat de generar cosa nova i això als profes ens costa fer-ho perquè no ens han ensenyat a nosaltres de fer-ho d'aquesta manera. Aquesta capacitat d'establir connexions, de generar analogies, ens han ensenyat molt més a tenir un pensament reproductiu. És a dir, aquest pensament reproductiu és el que hem après a l'escola i el que acostumem a ensenyar als nostres alumnes. Tenir un pensament creatiu és tenir un pensament més productiu, de quines formes diferents, diverses, jo puc generar nou coneixement, no? Va d'això la creativitat. Mireu, amb creativitat passa una cosa molt bonica, que és que
de dos conceptes que són diferents, jo em puc acabar creant un altre que és diferent. Els que esteu a infantil, això us ressonarà molt bé. Tu amb un nen petit, ell té un got de plàstic i un cordill, i una corda, dues coses que són diferents, ell ràpidament el lliga i et diu, mira, mira, quin tren! De dues coses que són diferents, n'ha fet una tercera que també és diferent. Aquesta capacitat d'unir coses i crear-ne una tercera, això als adults ens costa moltíssim. Et donen dos objectes que són diferents i diu, creen una de tercera, això ens costa molt. Aquesta capacitat d'ajuntar i generar una cosa nova, això no és fàcil. Per què? Entre altres coses perquè no n'hem après, no? Per tant, mireu, aquests nens peques, aquests petitons, ells tenen un pensament que és inclusiu, que és fluid, on tot es barreja, on és fàcil connectar. Per ells és molt fàcil generar coses noves a partir de coses que són molt diferents. Què passa? Doncs mireu que a mesura que som més grans, el nostre pensament es va com congelant. Aquest pensament tan fluid es va com congelant una mica, perquè sí que aprenem a definir, aprenem a segmentar, a etiquetar, i mica en mica aquesta fluidesa i aquesta capacitat de relacionar es va fragmentant. I arriba un moment en què aquesta fluidesa tenim el cap així, on tenim molt clar on està cada cosa. Tenim el cap com una cubitera, on ho tenim tot allò, molt ben ordenat. Mireu, la creativitat el que ens ajuda justament és a tenir aquesta capacitat, és aquest foc que ens permet desfer, barrejar, ens permet ajuntar-ho tot. Per tant, aquest pensament creatiu és el que estaria molt bé que poguéssim treballar a les nostres aules. Això és la creativitat. Però com es treballa i de què viu aquesta paraula de la creativitat? Mireu, ja veurem, i ho anirem veient amb les coses que us explicaré, que al voltant de la creativitat hi ha un munt de mites i coses que ja donem percebudes i que és més, i que els nostres alumnes des de ben petitons aprenen alguns d'aquests mites, ja ho veurem. Però per ser persones creatives hi ha un conjunt de determinants que són interns i uns quants que són externs. Us intentaré explicar quins són aquests determinants interns i quins són els externs. I té a veure una mica amb aquests tres grans blocs. Una, coses que tenen a veure amb el jo, amb la persona, coses que tenen a veure amb cadascun dels individus i que determinen que siguem o no persones més creatives i que per tant determinaran que els nostres alumnes en siguin més o no. Veureu que constantment parlo d'ells i parlo de vosaltres, nosaltres com a docents, perquè és molt difícil que aconseguim que ells despertin creativitat si nosaltres no aprenem a treballar d'una forma una mica més creativa. Això va molt del verset. Per tant, uns determinants interns que tenen a veure amb la persona, uns altres que tenen a veure amb com treballem en grup, és a dir, no n'hi ha prou en com soc jo. Jo puc ser una persona molt creativa, però depenent del grup en el que estic, puc demostrar-ho més o menys. Segur que tots vosaltres heu viscut experiències on te dieu, ostres tu, jo estic en aquell grup i sempre se m'acudeixen idees i les dic i això. I en canvi estic en uns altres grups que jo no en dic ni una d'idea, perquè em miren amb una cara que qualsevol diu una idea nova. Per tant, el grup determina i condiciona la meva creativitat. I per últim, l'escola com a entorn, seria l'entorn en el que ens movem, en aquest cas l'escola. Per tant, veurem quines coses en cadascun d'aquests àmbits ens poden ajudar a ser nosaltres més creatius i a fer que els nostres alumnes també en siguin. Anem a veure aquests determinants interns. Mireu, la creativitat té a veure amb aquestes 4 paraules grans i cadascuna la desgranem. Té a veure amb la capacitat de sentir. O sigui, la creativitat no és una cosa només que està aquí, sinó que és una cosa de sentiment. O sigui, si jo tinc quan jo tinc una idea, tots heu viscut aquella experiència, segur, Tu estàs en una reunió de claustre, per exemple, aquelles que tots coneixeu, i se t'acut, estem buscant idees originals per organitzar, no sé, el final de curs. Estem volent fer una festa final de curs que sigui molt original. I estem buscant idees. I a tu se t'acut una idea.
però no la dius. Perquè penses, no, la meva no serà molt bona, i te la calles. I va, i algun profe del costat la diu, la mateixa, i tothom li diu, oh, quina idea més xula! Et fa com una cosa, perquè tu l'havies tinguda però no l'havies dit perquè no t'atrevies, no? Mateixa situació, tens una idea i sí que t'atreveixes a dir-la, i tothom et diu, quina bona idea! Com et quedes? Se'ns posa bé, el de tenir bones idees i que ens la reconeguin és una cosa que ens agrada. Per tant, la creativitat té molt a veure amb la satisfacció. Ens agrada tenir bones idees i ens agrada que ens reconeguin que tenim bones idees. Té a veure en el sentit amb la passió. Si jo vull tenir bones idees, home, deixa'm que pensi en coses que m'agraden. La creativitat creix quan és a partir de coses que a tu t'agraden molt, a coses que t'apassionen. Un pot pensar que la creativitat té a veure només amb l'art, amb els invents, amb tenir aquesta capacitat de dissenyar, de dibuixar. No, jo no sé dibuixar, per tant jo no soc creativa. O jo no sé escriure, per tant jo no soc creativa. No, la creativitat té a veure amb la capacitat que tens tu de fer coses sobre allò que t'agrada, sobre allò que t'apassiona. Hi ha gent que és molt creativa a la cuina i que fa uns plats, tu, que dius, cal que t'expliqui els components que hi ha en aquella recepta? No, obro la nevera i amb el que hi ha jo monto una recepta. Això és creativitat, no? O hi ha qui et diu, a mi això em costa més de veure, però diuen que sí, que en una jugada de futbol un és creatiu, no? Bé, faig la broma, que jo no entenc de futbol, però és evident que amb l'esport un pot ser creatiu. Amb cadascuna de les coses que ens apassionen, desenvolupem eines per ser persones més creatives. Per tant, la creativitat no és una categoria universal. Jo no soc creativa i ja està, soc creativa amb, i cadascú és amb el que li agrada. I els nostres alumnes també. El que és important és que aprenguin a descobrir en què són creatius, que és allò que tant els agrada que els permet ser persones creatives. Per tant, té a veure amb la passió. La creativitat té a veure amb el joc, o sigui, som més creatius quan juguem. Fixeu-vos quan estem al voltant d'un joc de taula, quan estem jugant, allà desenvolupem molta més, ens deixem anar molt més i per tant té aquesta vessant lúdica, no? Té a veure amb el sentit de l'humor. Fixeu-vos com molts dels acudits, el que ens fa riure és justament l'originalitat de la broma, no? I per tant, el sentit de l'humor ens ajuda a despertar creativitats. I he posat amb la felicitat de les petites coses, però no com a categoria general, però sí que té a veure, ja ho veurem demà, amb aquesta idea una mica de sentir-te bé, no? El dia que estàs de mal rotllo, mira que no et busquin per tenir bones idees. Quasi que no et busquin per tenir idees, però que a més siguin bones, no? Per tant, la creativitat té a veure amb un cert estat d'ànim en positiu. Amb què més té a veure la creativitat des del punt de vista personal? Doncs té a veure amb la capacitat de pensar, o sigui, no és només imaginació, no, és la capacitat de pensar. Hi ha moltes tècniques que ens ajuden a pensar millor. Hi ha moltes tècniques que ens ajuden a generar idees. Avui en veurem algunes, de molt senzilles, en veurem algunes. Té a veure amb la capacitat... O sigui, quan vosaltres comenceu a treballar amb els vostres alumnes en temes de creativitat, demaneu que doneu-me 10 idees per a aquest tema. 25 idees! 25! Per què? Perquè quan nosaltres busquem idees per un tema, el nostre cervell és una miqueta vago. Llavors es queda amb les primeres, amb les òbvies, les primeres que surten, les primeres idees que surten són les que se li acudeixen a tothom. Aquelles no aporten diferència. Si som capaços d'activar del nostre pensament, arribarem a les idees més bones, més boniques, més originals. Per tant, posem-nos fites. Té a veure amb avaluar. Totes les idees no són bones. És evident que hi ha un moment en què hem de generar quantitat d'idees, però per tenir una idea bona necessitem tenir-ne moltes i d'aquelles triar, per tant, avaluar. Té a veure amb connectar amb una idea i amb una altra, tenir aquesta capacitat d'associar idees. Quantes vegades no veiem, quan estem en aquesta pluja d'idees, que estem buscant idees per algun tema, tu potser no l'has tingut, però del que has sentit d'aquella persona i de l'altra, ai, sí, i a més podríem... És a dir, aquesta capacitat de connectar, això també és creativitat.
té a veure amb abundància, amb tenir, això que us deia, quantitat d'idees per poder triar les millors. Té a veure amb aquesta capacitat d'imaginar. Però la creativitat té molt a veure amb la meva capacitat de percebre. Què vull dir amb això? Doncs tenir aquesta ment oberta a descobrir coses noves i ajudar els nostres alumnes a que tinguin aquestes ganes de mirar més enllà. La curiositat, que està una mica més avall, és la gasolina per la creativitat. És molt difícil que una persona sigui creativa si no té ganes de veure més enllà del que coneix. Per tant, aquest esperit curiós, crear entorns de curiositat, coses que els encurioseixin, que tinguin ganes d'aprendre més, és una font de noves idees. La curiositat. Té a veure amb buidar. Buidar què vol dir? Si tenim una tassa plena, imagineu-vos que tinc una tassa plena de te. Jo vinc amb una tetera i omplo la tassa de te. I tot el te va sobreeixint. Tot va vessant. És impossible omplir una tassa, omplir un cervell, omplir si no buidem del que sabem. És a dir, si no som capaços de desfer-nos d'allò que ja coneixem, és molt difícil generar idees noves. Per tant, aquest abandonar una mica, no, és que jo d'això ja m'ho sé. Buidem una mica i omplim de coses noves. Aprofitar l'error i l'atzar. Avui jugarem amb l'atzar, ja veureu, després, perquè l'atzar ens porta a llocs desconeguts. I per últim, no n'hi ha prou, hi ha persones que dius, no, si jo d'idees en tinc moltes, però no les acabo de portar mai a terme. Hi ha persones que són molt imaginatives, però que els hi costa és actuar. Mireu, hi ha 3 paraules que barregem molt sovint, una és imaginació, l'altra és creativitat i l'altra és innovació. Tenen moltes diferències, però n'hi ha una que justament és l'acció. Imaginar és tenir aquesta capacitat de veure més enllà del que jo puc tocar, sentir, imagino. Creativitat és la capacitat de generar idees que tinguin valor. I només innovo quan aquelles idees les porto a terme. Per tant, aquesta capacitat d'actuar té molt a veure amb la creativitat, de no quedar-nos només amb les idees. És començar, és explicar, és la constància en buscar idees, és assumir petits riscos, de dir, i si ho provo de fer d'aquesta manera? També és la prudència, risc, però alhora també prudència. És tenir mètode, és utilitzar els propis recursos. Tot això té a veure amb la persona amb la persona creativa, té a veure amb el jo. Però la creativitat, abans de passar a nosaltres, si tot això és així, per què ens costa tant? Doncs perquè aquí tenim aquests mites que jo us deia, ens creiem que és que jo no soc prou creatiu, és que si jo no sé dibuixar o no sé escriure jo no soc creatiu, o si jo no sé inventar jo no soc prou creatiu. Per tant, ens creiem bona part dels mites. Tenim molta por a fer el ridícul. Quan jo tinc una idea no l'acabo d'explicar, perquè penso, i els vostres alumnes igual. Si no treballem habitualment la creativitat i busquem noves idees per un tema, aquesta por al ridícul, el què diran els altres, surt moltes vegades. Tenim por a equivocar-nos, ens cansem ràpidament de buscar noves alternatives. I per què? Escolta, quan unes coses funcionen d'una determinada manera, ens fa mandra buscar una manera diferent de fer-les. Per tot això, encara que sembli fàcil ser una persona creativa, això fa que moltes vegades sigui més difícil. Us deia que hi havia els determinants interns que hem vist, però n'hi ha uns d'externs que té a veure amb el nosaltres, amb el grup, quan jo interactuo amb un grup. Quines coses tenen a veure amb això? Una és les relacions, l'empatia i l'assertivitat. És a dir, si jo estic en un grup i jo no m'atreveixo a donar les meves idees perquè em fa por que els altres no les respectin, és molt difícil desenvolupar pensament creatiu. Per tant, té a veure amb l'empatia, amb l'assertivitat, amb aquesta idea que si tots aportem idees, tots guanyarem. I això s'entrena, a l'escola. Després també ho veurem. Té a veure amb aquesta capacitat de participar, de treballar en grup, de treballar en equip. Ja sé que ens en omplim molt la boca a l'escola que hem de treballar en equip, però veiem a l'ESO i a batxillerat que els hi costa tant treballar en equip, perquè és una cosa que encara hem treballat, però poc, mai és suficient aquesta habilitat de treballar en equip.
quan veiem, ja sé que queda lluny de l'escola al món laboral, però veiem que en el món laboral cada vegada es demana més tant l'habilitat creativa com l'habilitat de treballar en equip. Per tant, la creativitat pot ser un canal molt interessant per fer treballs en grup, per treballar en equip. Té molt a veure amb l'hàbit, o sigui, si jo faig creativitat un dia i no ho torno a fer, és molt difícil que ells desenvolupin el pensament creatiu. Per tant, té molt a veure amb l'hàbit, amb el repetir. Té a veure amb el participar, amb aportar, amb el respectar, tot això són hàbits, amb el no ridiculitzar quan ja dic una idea potser no és prou bona, amb anotar les idees de tots, també en parlarem, amb associar les idees, amb innovar, i també té a veure amb la feina ben feta, en buscar l'excel·lència, en buscar la millor de les idees. Tot això té a veure. I anem al següent determinant extern, que és l'escola. Què ha de buscar l'escola amb això de la creativitat? Doncs mireu, ha de buscar el formar personalitats creadores, persones creadores, aquests alumnes que siguin persones creadores i crear entorns creatius. O sigui, que l'escola sigui un lloc on et vingui de gust dir les teves noves idees. Practicar el que Teresa Maville, que és una gran pensadora del tema de la creativitat, diu practicar la filosofia de la bona idea. O sigui, l'exemple que us posava abans, quan algú et reconeix una bona idea, oi que t'agrada? T'agrada molt quan algú et diu, ostres, quina bona idea has tingut. És una cosa que ens agrada molt. I als vostres alumnes també els agrada molt. Per tant, practiqueu la filosofia de la bona idea, reconegueu les bones idees que tenen. I les podem reconèixer de moltes maneres, dient-ho, però també apuntant-les, verbalitzant-les, fent-les explícites per les parets, que les parets estiguin plenes de bones idees dels nostres alumnes, per exemple. Mireu, aquests determinants que tenen a veure amb l'escola els he tret de José Antonio Marina. Ell té un llibre que es diu El aprendizaje de la creativitat, que és un llibre tremendament possibilista, com ho són tots els de José Antonio Marina, i ens explica que l'escola hauria de ser un entorn on, sobretot, treballéssim l'apertura mental, és a dir, ajudar els nostres alumnes que visquin d'una manera molt millor del que vivim nosaltres aquesta capacitat de no quedar-se, de no viure tan malament el moment de la incertesa que ens toca viure. Aquests alumnes nostres viuran sí o sí en entorns molt més incerts encara dels que hem viscut nosaltres. Nosaltres els vivim amb angoixa, perquè no som capaços de veure aquestes alternatives. Eduquem-los per una societat que serà sí o sí més incerta. I per tant, això es fa no quedant-se agafats en certeses, sinó podem veure aquestes possibilitats. Educant la valentia, també ell té un tractat de la valentia. Ell explica que per ser persones innovadores, per ser capaces de buscar noves alternatives, hem de ser nens i nenes i joves molt més valents. I la valentia només s'aconsegueix de dues maneres. O bé, minimitzem sempre és una equació entre la por i les fortaleses que tu tens. O fas més petites les pors del nen i la nena i dels adolescents o augmentes les seves fortaleses. Deixem-lo de les pors per un altre moment, però augmentem-los la fortalesa de generar possibilitats, alternatives, idees. És una manera d'afrontar-los. Educar l'expressivitat, ensenyar-los a expressar, a explicar les seves idees. La creativitat no és només generar-les, és tenir la capacitat de que jo t'expliqui les idees que he tingut i a més que sigui capaç de convèncer-te. Descobrir possibilitats, pensament crític, tot això és el que des de l'escola podríem fer. Quines coses ens ajuden en aquest camí? Doncs mireu, la primera, em conec millor, tindré millors idees. És a dir, si els nens saben en què són bons, els ajudarà molt més a tenir bones idees en allò que són bons. Allò que us deia, no? Si jo soc molt bona a la cuina, doncs potser allà seré una persona molt creativa i em sentiré creativa si algú em reconeix. Mira que bé, mira quines coses més bones has fet. L'altre dia estàvem en un grup, és que ara m'ha vingut al cap, l'altre dia estàvem en un grup amb una empresa de vending de les màquines aquestes del cafè i estava fent creativitat amb les persones, amb els reponedors de les màquines, sobre com podien generar millores en el seu lloc de treball i quan eren encarregats. I quan es va acabar, hi va haver un que diu, cuando llegue a mi casa le voy a decir a mi mujer que yo también soy creativo.
saps? O sigui, ho vaig trobar genial, perquè el que va treure aquell senyor del curs és que va veure que ell, en lo seu, era creatiu. Això, aquest descobriment, sembla una tonteria, però no és una tonteria. O sigui, que tu de cop diguis, jo també sóc capaç de generar idees, no? I que això els nostres alumnes ho descobreixin des de petits, us asseguro que és un gran aprenentatge, de vida, ja us ho deia, de vida. Per tant, em conec millor, tindré millors idees. La filosofia de la bona idea, ja us ho he explicat, és a dir, reconèixer les bones idees. Pensar diferent, buscar alternatives al pensament que sempre està imperant, és a dir, buscar alternatives, ajudar-los a pensar diferent. Un problema a trossets, és a dir, quan ens afrontem a un repte, ajudem-los a desgranar aquell problema i que busquin possibles solucions. Recollir les idees, és a dir, tenir la capacitat de totes les idees que van sortint, tenir llocs on apuntem aquelles idees, perquè sabem que les idees venen però se'n van. Llavors, jo he vist en aules els racons de les idees, on s'anoten quan estem buscant per algun projecte de final de curs, és igual, per la matèria curricular que estiguem treballant, recollir totes aquestes idees que van sortint. Perquè potser en el moment de classe no en surt cap, però potser se'n van al pati i quan pugen et diuen he tingut una idea, doncs aquella la recollim, que sàpiguen on podem recollir-les. Temps per pensar. És molt difícil que puguem generar pensaments nous, propostes noves, si no els hi donem temps. La creativitat vol temps, vol aturar-nos i tenir temps per jugar amb aquestes idees. Si ho repetim, es convertirà en un hàbit, és a dir, si aconseguim que la nostra escola sigui a l'àrea de llengua, sigui a l'àrea de mates, sigui a l'àrea de medi, sigui educació física, els ajudem a treballar aquest pensament creatiu i ho fem reiteradament, això es convertirà en un hàbit. És a dir, no hi ha un dia de classe de creativitat, és que habitualment fem anar la creativitat pel dia a dia del que estem fent. Una abraçada als errors. Si davant d'un error, aquell error l'agafem com a instrument d'aprenentatge i veure de quina manera podríem millorar allò que ens ha passat, i per què ens ha passat això, què en traiem d'aquest error. Petits reptes. Quan ens posem en el tema de buscar idees que siguin originals, si els hi plantegem, aquest any hem de fer la festa més creativa, la festa o la sortida més creativa, i els hi posem el repte molt alt, si no hi arriben, això ens genera una angoixa terrible. Per tant, plantegem-nos petits reptes que siguin assolibles i que ells vegin millora. Petits reptes. Si interessa millor, és a dir, fes-me generar idees sobre coses que a mi m'interessin una mica, perquè si no és molt difícil que jo em posi a generar idees sobre com millorar els aparcaments de la ciutat. És que no m'interessa. Doncs allà em serà més difícil ser creatiu. A partir d'allò que m'interessa, treballem la creativitat. Amb optimisme. L'optimisme és pensar, demà veurem què és l'optimisme, ho desgranarem molt, però pensar que hi ha possibilitat de trobar coses, pensar que seré capaç de generar aquestes idees. I per últim, l'exemple educa. Si jo vull educar en creativitat, ho he de fer de forma creativa. No puc fer-ho com ho he fet sempre, he de buscar recursos diferents. Avui en proposarem alguns. Disculpa? Fer-lo visible. Ai, gràcies. Sí, a més és important. El fer visible el pensament. Mireu, el com trasllat, no sé si heu treballat gens amb mapes mentals, avui aquí no dona per fer-ho, però el mapa mental és plasmar sobre paper allò que està passant pel meu cap. I això ho podem ensenyar-los des de ben petitons. Per tant, fem visible com està funcionant el nostre pensament i fem-lo visible a través d'un mapa, que aprenguin a dibuixar el seu pensament. O de vegades estem buscant una solució. Quantes vegades nosaltres, quan volem demostrar alguna cosa, agafem un llapis i un paper i ho posem per escrit, perquè fem anar dos tipus de pensament, el lògic i el visual, acompanya molt més. Per tant, ajudem-los a que facin visibles allò que pensen a través d'un mapa. Si tot això ens ajuda, què no ens ajuda? Doncs mireu, no ens ajuda aquests pensaments de no, és que jo no soc creatiu. Demostreu-li amb els alumnes que diuen jo no soc creatiu, com en alguna àrea que sí que li agrada és creatiu.
Feu-los viure experiències exitoses en creativitat, que tots passin per algun moment de dir aquesta idea és molt bona, que tinguin la vivència de que han tingut una idea bona i amb allò que els agrada segur que tindran idees bones. Però feu-los viure la satisfacció aquesta de tenir una idea bona. Què pensaran de mi? Quan no estem habituats a compartir idees, això angoixa molt més, no? Tu no t'atreveixes a dir les idees perquè no sigui que algú se'n rigui. Si habitualment davant de qualsevol repte obrim qualsevol activitat que sigui propícia a generar moltes idees, jo m'acostumaré a que jo no me'n riuré de la teva idea perquè pot ser que jo demà, quan digui una idea, tu et riguis de la meva, no? I per tant, s'acaba creant unes normes del joc on tots ens respectem. Això és només per artistes, doncs aquest mite és el que també hem de trencar. O és cosa de genis, només els genis són els que tenen bones idees. L'excés de vigilància mata la creativitat. Escolta, això així no m'agrada, o això no va bé, no? Per tant, l'excés de vigilància no ens ajuda. O l'avaluació constant, s'ha d'avaluar la creativitat, us posaré una proposta, però l'excés d'avaluació, l'excés de control mata la creativitat. L'excés de recompenses també pot matar la creativitat, o sigui, reconeixeu les bones idees, però les bones idees, no cal que les reconeixeu totes. L'excés de control ja ho hem dit. La restricció de coses a triar. Quantes vegades no donem opcions molt tancades i això és evident que no fomenta aquesta capacitat de pensar, no? O posar l'expectativa massa alta. I sobretot el temps. Massa ràpid. Això no ens ajuda. Molt bé. 10 paraules que comencen per C i que resumeixen molt bé què és això de la creativitat. Primera, creure. Creure en que jo soc capaç de tenir idees. Si jo em poso davant d'un repte i de dir, no, és que jo no soc creativa, és que no em posis a pensar perquè a mi no em sortiran idees, jo no soc una persona creativa. Per tant, creure en les pròpies possibilitats. La curiositat, ja us hi deia, que és la gasolina per tenir bones idees. La curiositat ens porta a tenir més bones idees. El confiar, a confiar en mi mateixa i confiar en l'entorn en el que estic. Si jo estic en un entorn d'aula on sé que respectaran les meves, tot allò que jo digui, doncs me'n sortiré molt millor. El color. Segur que aquí sou molts alumnes d'infantil i per tant no cal que us expliqui com fem servir el color, no només com una eina que és bonica, sinó sabem que fem servir el color perquè estimula, sí o no? Estimula. Sabem que tenim molta més capacitat de memorització si fem servir el color. Sabem que el color té emoció, o sigui, no és el mateix que jo us digui és que ho veig gris això, que no pas que us digui avui veig tot de color de rosa. Direu, aquesta està penjada, no? O sigui, el color té emoció, té missatge. Llavors, per què carai abandonem el color a mesura que anem creixent en les etapes educatives? A infantil hi ha molt color, a primària vermell, negre i verd, a secundària blanc i negre i a la universitat gris. El monocolor, quan diem que una cosa és monòtona, és que és molt avorrida. Doncs el monocolor és tremendament avorrit. Per tant, la creativitat té molt a veure amb utilitzar el color. Té molt a veure amb compartir. O sigui, les idees creixen quan les compartim. Jo puc tenir una idea molt bona, però segur que aquella idea és millor quan jo l'he compartit amb el grup. Té a veure amb començar, o sigui, amb atrevir-se, amb donar el primer pas. Ostres, és molt difícil aconseguir aquest repte, va, vinga, anem a buscar possibles idees per fer-ho possible, per fer-ho real. Començar. Té a veure amb conservar les idees, amb això que us deia, les idees venen però se'n van, si no les anotem, les perdem. Té a veure amb col·laborar, amb la feina aquesta d'equip. Quan jo m'encallo buscant possibilitats, pot ser que els altres m'ajudin i tibin de mi. Té a veure amb la constància. Un no és creatiu d'avui per demà. A mesura de treballar aquesta habilitat, adquirim la destresa. I té a veure amb qüestionar-nos, amb preguntar. Tan important és la resposta com la capacitat de fer-nos preguntes. Per tant, aquestes serien les 10 paraules que podrien definir què és això de la creativitat. Molt bé. I com s'aprèn? Doncs mireu, s'aprèn entrenant, com qualsevol competència. Si jo vull anar a córrer i no he corregut mai,
jo he de saber de quin punt parteixo, he de saber on vull arribar i sobretot he d'anar fent aquest entrenament mica en mica i repetint-la sovint. Qualsevol entrenament en l'esport, això veiem, no? Doncs qualsevol habilitat, qualsevol competència que volem treballar en els nostres alumnes té molt més a veure amb l'entrenar que no pas amb el formar. Jo us puc explicar què és la creativitat, però serà molt més interessant la part final del que farem avui que el tros que us estic explicant. Perquè és allà on veureu com el vostre cap fa algunes de les coses que haurem dit. Entrenem i millorem en aquella competència. Per tant, és una habilitat i com a qualsevol habilitat vol entrenament, vol repetició, vol hàbit, vol temps, vol reconeixement. Si jo vaig a córrer i tinc un entrenador que m'ajuda a córrer, si aquell entrenador em diu, escolta, molt bé, avui has trigat 10 minuts, per fer la mateixa distància la setmana vinent i has fet menys minuts i em reconeix molt bé, has evolucionat molt bé i m'ho va fent veure, doncs a mi m'incentiva a tirar endavant, no? I aquí us poso que vol uns certs rituals i vol una certa màgia. I aquí ve aquesta idea de portar una maleta, i anem aterrant en lo pràctic. Quan tu apareixes a la... És una manera, o sigui, no té per què ser la manera, és una manera. Quan tu estàs... Tant me fa que sigui la classe de mates, la classe de medi, la classe de llengua. Quan tu apareixes amb la teva maleta, ells ja saben que avui farem la classe d'una manera creativa. La farem diferent. Farem mates, o farem medi, o farem llengua, però ho farem diferent. Això sortirà al vídeo? Jo sortiré així amb el vídeo ara? És que ara estava pensant, Maria, t'estàs passejant. Anem a veure què hi posem en aquesta maleta. Mireu, per què una maleta? Doncs, primera, per fer fàcil el que no sempre és fàcil, no? És a dir, explicar la creativitat a través d'una maleta ens pot ajudar. Una imatge val més que 1000 paraules, però si en comptes de la imatge tenim l'objecte, doncs encara ens ajuda més, no? Introdueix un cert misteri, una certa curiositat de dir, ai, què hi haurà aquí dintre, no? És a dir, i no té per què sortir cada dia el mateix d'aquesta maleta. És a dir, sabem, si vinc amb la maleta és que avui treballarem de forma creativa. Ara, què hi haurà dintre no té per què ser sempre el mateix. Hi haurà els elements indispensables. Ens fa recordar tots els elements, introdueix una rutina, això que us deia, si jo arribo amb això, hi ha aquesta part de joc, segur que quan us vegin arribar amb la maleta ja hi haurà bon rotllo, i per últim us pot posar aquí infinites possibilitats. Anem a veure algunes de les coses que jo hi posaria en una maleta per entrenar la creativitat. La primera és el magatzem de les idees. El magatzem de les idees no és res més que una llibreta, per aquesta idea de dir, les idees venen però se'n van. Això ens ha passat absolutament a tots. Ajudar amb els nostres alumnes a que agafin l'hàbit d'apuntar-se tot allò que els hi ve al cap, sigui bo o dolent, és que és igual, perquè el que avui no val pot ser que un altre dia valgui. Per tant, agafar l'hàbit d'anotar les coses que se'ns suggereixen, recollir-les, adquirir l'hàbit, fer visibles les idees, dibuixar-les. De fet, és això, en comptes d'exigir que el nostre cervell generi idees durant les 2 hores que estem treballant, és aprofitar el potencial que té, que és que això treballa 24 hores, 365 dies a l'any. I suposo que tots heu viscut aquella experiència tan gratificant de buscar la solució d'una cosa i que no la trobes, I de cop vas en bicicleta, o t'estàs dutxant, o vas en cotxe, i ara ho tinc. Ara m'ha vingut la idea, no? O sigui, bé, quan menys te la imagines, no? Si tu tens l'hàbit, si has adquirit l'hàbit de notar-ho, la recolliràs. I la vareta màgica és un nom glamurós per un llapis, però és un llapis, per anotar aquestes idees. Per tant, aquest és el tema. Segona cosa que jo hi posaria en una maleta de la creativitat és el temps. El temps en 2 sentits. Una, per donar-nos temps per pensar, o sigui, és impossible tenir cap procés de millora, tenir cap procés creatiu si jo no dono temps per pensar. És impossible. Però alhora també un temps controlat. És a dir, quan els hi feu generar possibilitats,
doneu-los un límit de temps. O sigui, destinem temps a pensar, però alhora controlem. No és allò de dir, el dia de creativitat, pots estar tota la classe pensant i no passa res. No. En 10 minuts farem no sé què. En 5 minuts buscarem 10 idees per... En 24 minuts buscarem 200 idees pel que sigui. Per tant, el temps, que no per la pressa, temps per pensar, però temps, a més, que estigui controlat. Amb aquesta conferència fas quilòmetres, perquè clar... Segona cosa, el joc. Mireu, jo avui us porto un petit joc, que ja us explicaré com va, que és molt senzill, però hi ha un munt de jocs al mercat que us permeten treballar creativitat. I ara us encanto alguns, que són jocs de taula, però que podeu utilitzar per infinitat de coses. I alguns segur que molts de vosaltres ja heu treballat. Dixit. Heu treballat en Dixit? Les cartes Dixit. Són unes cartes precioses, amb unes il·lustracions que són una meravella, i quan vosaltres amb un nano li doneu, amb els més petitons no, però no sé, a partir de tercer, quart de primària ja es poden utilitzar. Generar històries a partir del Dixit, explicar com et sents a partir d'una imatge del Dixit. Es poden fer quantitat d'activitats a partir de jocs de carta que tu ja disposes. Per tant, aquesta seria una. No sé si coneixeu el Pictionari en el que tu no dibuixes, que ja hi ha les imatges fetes. Sí? És un joc que estimula enormement la creativitat i la fluïdesa mental. Vull dir que hi ha un munt de jocs que són jocs de taula que ens ajuden a fer activitats d'estimulació. Què té el joc? Mireu, ho sabeu millor que jo. Sabem que el joc ens motiva, ens permet disfrutar, posem més atenció en el que estem fent i si una cosa l'hem après a través del joc es consolida molt més. Per tant, jo aquí us porto un petit joc que us el podeu construir vosaltres quan sortim d'aquí. Dir-vos que aquí Vicenç Vives s'ha enrotllat moltíssim. Sabeu que jo escric per Vicenç Vives i ha estat Vicenç Vives en part qui ha contribuït a que jo estigui aquí, però a més li he demanat aquestes còpies i les ha fet, o sigui que agraïment. Això era la falca publicitària. L'atzar. Mireu, els estímuls a l'atzar ens ajuden molt a portar-nos a llocs on la lògica no ens portaria. Us ho demostraré quan fem l'activitat. Ho deixo aquí. El color, ja us l'he explicat. Les tècniques, aquí hi ha un munt de tècniques que avui no tenim temps d'explicar-les, però us recomano molt que busqueu tècniques de creativitat per internet. En trobareu moltíssim. Us recomano 2 pàgines web on trobareu moltíssimes tècniques de creativitat. Una es diu Neuronilla, i allà les trobareu totes les tècniques de creativitat possibles, i l'altra es diu Idees Infinites, que allà us podreu descarregar alguns manuals que també són molt interessants. Allà trobareu totes les tècniques possibles. Dir-vos que les tècniques de creativitat són tècniques que s'apliquen al món de l'empresa i per tant tenen un llenguatge molt del món de l'empresa, però veureu la senzillesa de la tècnica i de seguida li trobareu aplicacions per l'aula. Per tant, feu servir tècniques de creativitat. Només us explico aquesta, que la coneixeu, perquè està en la base de totes les altres, que és la pluja d'idees. El brainstorming o pluja d'idees és la base de totes les altres i només té 4 normes. Una primera norma és que tota idea és benvinguda, és a dir, quan generem idees, busquem moltes idees. No talleu les idees quan estan sortint, perquè busquem quantitat d'idees, ja les seleccionarem després. Per tant, tota idea és benvinguda. Sempre que puguem associar idees, millor. Per tant, tota idea és benvinguda, si associem idees millor, tota crítica està prohibida quan la generem. Quantes més idees? I ara me'n falta una que ja em sortirà, perquè ja mateix no m'està sortint. No sé quina m'he deixat. I totes aquestes tècniques, que jo us suggereixo aquestes, però ja us dic que podeu buscar-les. Per internet en trobareu moltíssimes. Em salto això? Només una cosa. Quan treballem creativitat hem de poder veure que evolucionem amb la creativitat. Llavors, heu treballat mai amb rúbriques? És una eina que utilitzeu habitualment per valorar? Doncs
Feu-vos la vostra pròpia rúbrica de creativitat. És a dir, si tu, profe, m'estàs formant en creativitat, què vols que aprengui? Com sabré jo que he millorat en creativitat? On està el 5 o el 10 en creativitat? Expliqueu-los. Mira, estaràs en un 5 de creativitat si aportes molta quantitat d'idees. Tenir moltes idees és creativitat, però no és l'única cosa, perquè jo puc tenir moltes idees, però unes idees... Per tant, jo et valoro la quantitat, però no només la quantitat. Que les idees siguin originals. Vale. O sigui, que en tingui moltes i que siguin originals. Perquè trobem nanos que tenen moltes idees, però, home, molt originals no són. Per tant, quantitat i originalitat. Que siguin factibles. Factibles vol dir que es puguin portar a terme. Ser flexible quan generem idees, és a dir, que jo t'escolti, que escolti els meus companys quan generen idees. No emetre judici. Quantes vegades, davant d'una idea, no estem dient però és que això ja ho vam provar, és que això no funcionarà. D'aquesta manera és impossible de tenir idees. I l'eficàcia, és a dir, amb el temps que tenim, genera idees o no genera prou idees. Seria una possible rúbrica. Per mi, però per vosaltres pot ser una altra. És a dir, tu què vols veure en els teus alumnes per dir que és una persona creativa? Jo soc el teu alumne, explica-m'ho. Tu vols que jo millori en creativitat? I això què vol dir? Què vols que faci jo? I m'ho explica. Llavors, que jo vegi que progresso. Que jo vegi que progresso. Aquest ja l'he comentat, verbalitzar, explicar que... No l'he comentat, no. Sempre que treballeu en creativitat, que expliquin què ha passat, com t'has sentit generant idees, què ha passat, t'ha costat, on t'has encallat, és a dir, verbalitzar. Molt bé. Última explicació, última transparència d'explicació. Tots tenim una ment creativa, tots, però és com un paracaigudes. Si no l'obrim no serveix per res. Per tant, aquesta és una mica la idea. Els vostres alumnes tenen una ment creativa. El que hem d'ajudar és a que l'obrin. I ho hem d'ajudar a través de veure quins són els seus condicionants interns, quins són els condicionants quan treballen en grup i quins són els condicionants de l'escola. Molt bé, i us deia que la creativitat s'aprèn entrenant creativitat. I el que farem ara, sembla que tenim per aquí unes targetetes. Sí? Ara sí que ens passarem unes targetes. Farem ara algunes activitats. Per aquí van circulant de targetes. Farem ara unes activitats a partir de... Tots heu de tenir una targeta amb una paraula, que és una paraula totalment aleatòria i us demanaria, si us plau, que de moment no us l'ensenyeu. He arribat tard. Una cosa, alguns de vosaltres teniu una targeta en blanc, sí? Val. Els que teniu la targeta en blanc hi poseu la paraula d'un objecte concret que vulgueu. Us inventeu la paraula, els que teniu la paraula en blanc. Us explico. Farem ara... Mirarem d'anar de pressa allò que no s'ha de fer en creativitat, però avui sí que ho farem perquè ho fem veure. Per tant, anirem de pressa perquè intentarem fer les 4 activitats que us he preparat. Són ràpides totes, però perquè tingueu eines per poder treballar. Jo recomano molt que us construïu una baralla de paraules que són totalment a l'atzar. I amb aquesta baralla de paraules, ja veieu que són cartronets, aquests són moníssims, ja ho heu vist, una baralla de paraules que us donarà peu a fer un munt d'activitats. Us recomano un llibre d'Edward de Bono, 65 ejercicios con no sé què. Després us ho busco, com que ens veurem demà, us el dic segur. Ho sento. Bueno, 65 ejercicios con... Però Edward de Bono, demà us ho dic. Demà us dono la referència exacta, perquè són 65 activitats
que podeu fer només amb una baralla de cartes. Vull dir que dona per molt. Anem a provar-ho i em direu si no té gràcia o no. Vinga, anem a fer la primera. Si us plau, seguim bé la consigna, que som molta colla. Vale. Con la persona de al lado, Aquesta la farem amb la persona al costat, vale? Llavors, es tracta d'elaborar una cita filosòfica a partir de les dues paraules que teniu. Per exemple, si us ha tocat sofà i rellotge, doncs la vida és un espectacle molt curt. Fixeu-vos, he fet servir la paraula sofà? No. He fet servir la paraula rellotge? No. La creativitat té això, no és que hagi de fer servir la paraula, és on et porta aquella paraula i com l'associes amb l'altra. S'entén clar, oi? Val, doncs us dono 4 minuts, ja. Aneu aixecant la mà els que tingueu la frase. Un minut. Temps. Són minuts del meu ritme, Vale, alguna frase, sisplau. Quines paraules us han tocat? Finestra y flor. I la frase filosòfica? Abre tu mente a la belleza. Oh, un aplauso! Una altra frase, per allà. Con cuatro. Bueno, di tú las palabras. Guitarra, raspall de dents, gos y precipici. Abre. Si te encuentras en el precipicio y la vida te ladra, sácale el cepillo y ponte a cantar. Molt bé. A veure, les paraules són patins, loteria i llibre. I així la lectura te du a guanyar. Patins, loteria i llibre. La lectura te deslliça a guanyar. Molt bé, aplauso. Algú més vol compartir? Vale. Feu aquesta activitat amb els vostres alumnes. No tiene perdició, us ho asseguro. Els petits, si som molt petits no, però de més grans sí. Anem a veure una altra. 3 persones de la misma fila, que ja veig que us ho vull dir que tant us fa. Vale, 3 persones de la misma fila. Es tracta de relacionar les 3 cartes. Ara aquí no fem cita filosòfica, sinó relacionar les 3 cartes de forma que una d'elles justifiqui la següent. O sigui, trobeu una relació entre les 3 cartes. S'entén? Sí? Ja. Aquesta ràpida, 2 minuts. 2 minuts. Maria, passa a donar la gent? I si vols un altre per haver passat a la gent? Que després no hi si vols fer.
es este libro? Sí. Muy bien. ¿Cuántos? ¿62? Pone de 62 ejercicios. Sí, sí. Vale, vale. Sí, sí, sí. Gracias. Vale? Mans alçades, els que tingueu relacionades les cartes. Algú, sisplau, que tingui relacionades les cartes? No? Vinga. Quines eren les cartes? Billeter, patata i raspall de dents. Billeter, patata, raspall de dents. Amb diners compre menjar i després me tinc que netejar. Molt bé. Alguna relació més que justifiqui l'anterior? I raspall de dents. Patata i raspall de dents. Després de menjar un arròs al forn, rentant les dents amb el raspall. Després de menjar un arròs i la patata? Ah, vale. Molt bé. Alguna més? Alguna més? Vinga. Les paraules eren corbata, molí i crit. Corbata, molí i crit. Si se t'enganxa la corbata en el molí, provocarà un crit. Hombre, claro. Molt bé. Vale. Anem a fer la següent. Esteu bé? Sí? Va, que ja acabem. Vale. 2, la persona que teniu davant i que no sap la vostra paraula. La persona que tingueu davant i que no sap la vostra paraula. Us ha de fer 10 preguntes per endevinar quina és la vostra carta. Només podeu dir sí o no. S'entén? Vale? La persona que teniu davant que no sàpiga quina carta teniu. Molt bé, anem acabant. Heu endevinat? Fem temps? A veure, sisplau. N'hi ha que esteu aquí enfrescats. Són les 8:30. Són les 8:30. I 33. Vale. Os la podéis quedar, sí.
A veure, sisplau, que anirem acabant. Sí. Vale, passarem a l'última de les activitats. L'última de les activitats, mientras nos vamos. Val. Abans d'explicar-vos l'última, què ha passat mentre ens hem posat a buscar idees? Ja veieu que les activitats aquestes són molt senzilles, però què ha passat mentre fèiem això? De cop a la sala, a part de sentir més soroll, què hem sentit? Hem sentit riure. Mireu, la creativitat té aquesta part de que ens agrada posar-nos a jugar amb el nostre pensament i amb les nostres idees. I això passa amb vosaltres, que sou adults, i passa molt amb ells. Per tant, jugueu amb ells a buscar idees. Us asseguro que és de les coses més gratificants. I feu-ho amb mètode, amb rigor, i veureu com és un aprenentatge en el que de seguida hi entren i milloren enormement. Per tant, això és el que us volia explicar. Demà farem el tema de l'optimisme. I avui donaríem per acabada la sessió, però mentre us aixequeu i us n'aneu, us proposo l'última. Aquesta targeta és per vosaltres, perquè recordeu que podeu fer una baralla de cartes i dir-vos que el llibre era 62 ejercicios para desarrollar tu mente, que m'han donat una pista, M'han donat una pista. 62 ejercicios para desarrollar tu mente, de Edward de Bono. Llavors, us explico l'última activitat. I l'última activitat la penseu i així que us aixequeu, amb la persona que aneu trobant li aneu explicant, que és la paraula que teniu és el primer recuerdo. És a dir, aquesta paraula, si intenteu fer memòria de la primera vegada que veu sentir aquesta paraula, o un record de la infància d'aquesta paraula, de quan la veu sentir o de quan la veu veure, un record d'infància. I així que us aixequeu, compartiu amb els vostres companys. Un momentet, aquesta experiència és de rastreo de la memòria, perquè ser creatiu té a veure també en com agafem les coses de la nostra memòria i generem idees noves. Moltes gràcies.